no havien vingut al nostre punt, doncs han dit... El finançament que han tingut els valencians des que s'enceta l'etapa de l'estat de les autonomies ha estat classificat com una insuficiència històrica. 30 anys de descentralització fiscal en Espanya sols ha donat per a que els valencians tinguem un sistema que no ens facilita els recursos per habitants que necessita aquest país per alcançar un nivell mig de totes les comunitats autònomes. El que ha deixat aquestes jornades és que en el tema de l'espoli fiscal la diagnosi és compartida. Ens falten recursos per afrontar les polítiques socials i per a canviar el model productiu del País Valencià, i la resposta ha de ser que els valencians comencem a gestionar els nostres propis recursos. La proposta inicial és el concert econòmic. Si no ens accepten el concert econòmic com a via per a gestionar els nostres propis recursos, haurem de plantejar-nos seriosament l'opció de trencar la relació amb l'estat espanyol. El problema del País Valencià no és simplement el dèficit fiscal, que és una cosa fonamental, sinó que si l'esquerra tan sols es fixa en aquest problema, doncs estaríem fent el mateix maniqueisme de malbaratament o dèficit. I per tant jo proposo que juntament amb el dèficit fiscal se tinguin en compte altres factors, com per exemple el model d'industrialització que està sofrint de sobremanera per la competència dels països emergents, la corrupció, perquè sí és veritat que l'Estat té 44.000 milions d'evasió fiscal, doncs, segons el New York Times, doncs, està clar que com a mínim al nostre país li correspon el 9%, que és la nostra participació, per tant hi haurien 3.600 milions d'evasió fiscal, i per supost lluitar contra la corrupció, perquè encara que no sigui un factor, diguem-ne, estructuralment fonamental, doncs està clar que participa en tot el problema que tenim econòmic. Jo penso que totes aquestes coses composen un mixt, un còctel que hem de reivindicar per a donar solucions realistes i de futur a la crisi que estem vivint, i que nosaltres concretament l'estem vivint des d'una perspectiva molt més intensa que en Europa i molt més intensa que algunes altres parts de l'estat espanyol, simplement perquè tenen un model productiu completament diferent. El dèficit fiscal dels països catalans és enorme, no es respon a cap criteri de racionalitat econòmica, ni d'equitat, ni de solidaritat, i no té comparació a nivell internacional. En el cas del País Valencià és un cas extrem perquè, essent una comunitat autònoma que està per sota de la mitjana en PIB per càpita de l'Estat, en lloc de ser receptora de solidaritat, té un dèficit fiscal que supera el 6% del seu producte interior brut. Una de les causes d'aquesta situació és el model de finançament autonòmic de règim comú. És un model en el que l'Estat decideix quants diners dona a cada comunitat autònoma. La cistella d'impostos que teòricament està en mans de les comunitats autònomes no és tal, sinó que després s'anivella amb diferents fonts. Amb el nou sistema de finançament aquest sistema encara s'ha fet menys transparent, més confús i més injust, i tot i que hi ha hagut una millora quantitativa limitada pel País Valencià, les Illes i pel Principat de Catalunya, a base de no aplicar o utilitzar virus jurídics que té la normativa del finançament, la LOFCA, doncs hi ha un incompliment sistemàtic de les previsions. En el marc del règim comú, en el marc de l'estat espanyol, és impossible sortir d'aquesta situació. És una situació que es va plantejar malament d'inici i s'ha anat perpetuant en el temps. Ningú d'aquelles comunitats autònomes que surten beneficiades pel sistema vol veure's perjudicada. Evolucionar cap a un sistema de sobirania fiscal compartida, tipus el concert basc, després de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i la sentència constitucional, és encara més difícil que mai, perquè ha quedat plasmat per escrit una interpretació de la Constitució que el fa impossible. En qualsevol cas, esperem que aquesta discussió serveixi per avançar en la conscienciació nacional
en el conjunt dels països catalans i que gradualment es vegi arreu dels països catalans que l'única solució, l'única sortida és la de la independència.